la nostra taula s'ha titulat Drets i llibertats de les dones a la Unió Europea i hem tingut dones intervenint de diferents espais i de diferents moviments socials i lluites de dones. Hem tingut una companya, la Clara Camps, que ens ha parlat sobre la precarització de les vides i de les trajectòries laborals de les dones a la Unió Europea, ens ha donat un marc general. Després hem tingut les companyes de Sindillar, que és el primer sindicat a l'estat espanyol de treballadores de la llar, i que ens han explicat aquesta Europa fortalesa des de la perspectiva de les dones i de les dones migrades, i ens han explicat tota la discriminació laboral que pateixen les dones, particularment provenint de països de fora de la Unió Europea, a l'hora de fer aquesta feina de cura i de la llar que tampoc valorada està. Que queremos entrar en el paro, que nosotras estamos cotizando como cualquier otro empleado, igual como todos, pero nosotras no tenemos derecho al paro. I finalment la Sandra Campanyón de la sectorial de feminismes del procés i de la campanya per l'avortament lliure i gratuït del moviment feminista aquí a Catalunya ens ha parlat dels atacs contra el dret al propi cos de les dones i ens ha situat una miqueta quina és la normativa entorn l'avortament al marc de la Unió Europea. I per acabar dir que hi ha hagut un debat molt animat, molt interessant, hi ha hagut moltes intervencions i em quedo amb una idea d'una companya que intervenia al final i deia hem de construir contra aquesta Europa del capital, de la guerra, de les fronteres, hem de construir no només una Europa de les persones, sinó sobretot i també l'Europa de les dones també.